taula de dos, dos per un són dos, i així tothom sereu a tot arreu. Dos per dos són quatre i us mengeu un pollastre. Dos per tres són sis, sóc la nova Miss. Dos per quatre són vuit i tot segueix així. Dos per cinc són deu, no us aneu. Dos per sis són dotze, hem trencat el colze. Dos per set són catorze, ja tinc nou colze. Dos per vuit són setze, la meva casa és com un muret. Dos per nou són divuit, mira que de plego el dit. Dos per deu són vint i un no conill. Aquesta és la taula de dos.